Sí que alguns dels meus poemes sí que tenen una dosis més que d'amargura, de tristor. Perquè quan tinc poemes com el poema Ara anar a la merda, que està dirigit als joves, i que és un poema molt dur, en veritat. I és clar, i d'alguna manera és un jove molt bonic en la seva adolescència que acabarà en la puta merda. I aquest és el camí que acabem tots. Ui, la vida és un gran fracàs, t'acabes morint. Càncer, sida, càncer, IBM, IBM, Telefunken. Soy, soy, ho seré, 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 eta, eta, eta. Hola, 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 lo de la vida es un fracaso. La vida es un momento que en el cual, es decir, ya sabes cuál es el final y tienes que vivir ese momento. Y tampoco supongo que hay que vivirlo como cada día como si fuera el último, porque eso para mí es demasiado desesperado. Xavi a veces daba la sensación, al menos en los últimos años que lo conocí, que parece que vivía en el filo de la navaja en muchos aspectos de su vida, porque sí, como si no hubiera mañana, lo cual es un poco exagerado o quizás muy extremo. Pero también esa era parte de su forma de entender el mundo o de su iconografía a la hora de plantearse el trabajo artístico, con el cual coincidí plenamente con él. Pero cada uno desde una versión absolutamente opuesta. La Virgen del Pilar no quiere ser francesa, no quiere ser francesa. La Virgen dice que no quiere ser virgen. La Virgen del Pilar dice que no quiere ser virgen. La Virgen no quiere ser virgen. La francesa no quiere ser Pilar ni virgen. La Pilar tampoco quiere, no quiere. La Pilar tampoco quiere ser virgen, tampoco quiere ser francesa. La francesa quiere ser capitana de la tropa aragonesa. Pero la tropa aragonesa también quiere ser capitana, aunque no quiere ser virgen ni francesa. La tropa aragonesa no quiere ser virgen ni francesa. ¿Dónde estás? ¿Qué tanto te sufro? ¿Dónde está la razón de tanto sufrimiento? Amore, ama, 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 amo, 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 amo. Un gran amic, un incitador a la creació poètica, un mestre. Organitzat 21 festivals de polipoesia a Barcelona, en els quals vam poder veure tots els artistes fonètics i performers que hi havia pel món. Sense ell no ens haguéssim ni enterat. Se présente et présente le soleil qui présente la chaleur du soleil qui présente la présence du soleil. Sí, en el bar de Gracia, que él impulsó ya en los años 90, fue a partir del bar de Gracia donde empiezan los festivales de polipoesía. Pero antes que eso, estamos hablando de los 80. En los 80 es cuando se le conocía como el Biodramina, porque era la época en que se hacían unos recitales en sitios como el Glaciar. Allí en la Plaza Real había varios sitios. Uno de ellos era aquel que se baja por las escaleras, que cambió de nombre, que antes se había llamado el Texas. Bien, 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 bien. O sea, si de cara había sido el Texas,
en los años 80. Allí no era sitio de era un sitio donde habían unas señoras sin dientes, unas exputas que te ponían, te dejaban fumar. Fue la época en que empezaron a venir los marines que paraban en la Rambla, que venían del conflicto del Vietnam. Ellos fueron los primeros que trajeron la farlopa por Barcelona. Mira tú. Sí, y bueno, pues allí era un sitio, el Texas. Pero bueno, en el más bien los que... Yo en aquel momento estaba en el mundo del teatro, no estaba en el mundo de la polipoesía. Esto lo descubrí con Xavi, aunque nos conocíamos de otras épocas, lo descubrí esto en los 90. Cuando fuimos a actuar en el bar que él había montado en Gràcia. Esclaus, covards, cadàvers, por a la vida, a la mort, al somni, por a lo nou, a l'extint, al buit, por al blanc, al negre, al diferent. Que como la familia, el municipio, la asociación y la corporación... Crisis mundial en el capitalismo. Crisis en las democracias, crisis en los sistemas, crisis en los países. Crisis. Crisis real ahora. ¿Y por qué no fuiste funcionario bancario? ¿Qué sé yo? ¿O policía? Bueno, això és una anècdota perquè jo quan tenia 15 anys era aprenent de forner i davant del forn on jo treballava hi havia un col·legi de monges. A mi m'agradava molt Pepita la Rúbia. Així que vaig comprar al mercat de Sant Antoni un llibre, Los mil mejores poemas de la literatura en castellano, i en la secció de poemes d'amor plagiava alguns poemes i els hi dedicava amb ella. La veritat és que va ser un gran èxit perquè la noia els enmarcava i els ensenyava a les seves amigues i era l'única que li escrivien poemes d'amor. I ella supo alguna vegada del plagio? No, no ho va saber mai. De fet, a l'estiu em va deixar per un altre noi. Ja no li vaig plagiar més poemes. Però jo ja d'aquesta manera tan tonta m'havia trobat amb la poesia i a base de plagiar i anar canviant ja feia poemes totalment diferents fins que va arribar un moment en què feia poemes propis. I jo vaig estar aleshores dels 15 fins als 17 anys escrivint uns poemes molt dolents, perquè la veritat és que eren molt dolents, i molt clàssics, perquè coneixia molt pocs poetes. Però jo, quan tenia 17 anys, ja en trobo en poetes bígnics americans, gent com Ginsberg, i això ja em provoca un fort impacte, perquè jo no estava acostumat a aquest tipus de poesia. I ja començo a anar al mercat de Sant Antoni a buscar coses de poesia i ja em trobo aleshores amb els surrealistes. I si segueixo buscant més, ja em trobo amb els dadaistes. O sigui que vaig d'aquí cap enrere. I estem parlant de... Sí, estem parlant sobretot de l'any 70, el 76, que és quan jo en veritat començo a llegir molts llibres de poesia i començo a veure que hi ha maneres molt diferents de fer poesia, de la convencional, el sonet, que jo... I per què no la narrativa? T'acordes que l'altre me lo comentava? Sí, sí, la narrativa ja em vaig voler posar també, però no, perquè la narrativa és més professional, la tens que professionalitzar, fer un bon guió, una bona estructura d'una novel·la o del conte, anar fent pàgraf, pàgina per pàgina, és molta feina i tu has d'estudiar molt, mentre que la poesia és més espontània.
es más sintética.